saber, tu vas dir, jo ja estic com una reina, ara ja han sortit l'Iriem d'Esport, som a Sabaia perquè no pot sortir de fora aquest donut, ja tenim la barbacoa a punt, mirau aquesta parella que fins i tot mos fa fotos i tot en altres, que estan encantades. Mem. Laura, a on som ara? Ara mateix estem en Sabaia de Santa Ponça. No poden sortir de Sabaia, no? Tampoc és una barca tan grossa. No? Exacte. Sí, però una cosa... I tu m'explicaves, aquest viatge... Digues, Victòria. Clar, jo demano... Si el que li anava a demanar... No, que està bé, que poden menjar, poden beure, poden estar fent una volteta, però i si volen nedar, també se poden banyar? Ah, mira, ara en xerraven d'això. Laura, poden nedar o no poden nedar? No creemos que esté nada porque el tema del motor. Ah, d'acord. El motor darrere és perillós, és torrador, com podeu veure, i és una mica perillós. Però aquest viatge, exacte, és per fer una volta, per venir a sopar, per venir a fer un vermut, perquè Laura, tu m'explicaves, teniu moltes tarifes. La tarifa bàsica és 2 hores de volta amb un capità. Sí. Sempre ves capità amb altres? Sí, sempre està a bordo, s'ocupa de tot. Bé, i ja ens mateix vigila un poc. Sí. I a part, què val això, aquestes 2 hores? Aquestes 2 hores són un preu de 24 euros per persona i nens 15 euros. I nens 15 euros, i quant n'hi caben en total? 10 persones. 10 persones, molt bé. I una vegada tu vols venir aquí a sopar o fer una picada o beure qualque cosa, que mireu, hi havia cervesa, aigua, que quantes tarifes més hi ha amb això? Pues tenemos diferentes menús, queremos ofrecer un amplio de carne, es decir, tenemos pechuga de pavo para los que quieren un poco más sano, tenemos un trecot así un poco más... Buena calidad para la gente que le gusta más. Sí, de buen estómago. Exacto. Luego también tenemos, por supuesto, un menú vegetariano. Ah, y ahora también ofrecemos un menú de tapas que colaboramos con un local de Mallorca. Y también tenemos un desayuno para alemanes, que también les gusta mucho desayunar fuerte con cerveza y también tenemos esa posibilidad. No fa falta de res, aquí te dicen, Victoria. No fa falta de res. Y aquí de barra ya, tengo en Antoni y en el Lucas, que ells... És la primera vegada que venen aquí, no, Arbera? Sí. Com ho heu conegut, vosaltres, en això? Vosaltres sou d'aquí, primer de tot. Vosaltres sou d'aquí, de Mallorca. Ah, d'acord. Sí. I com ho heu conegut, vosaltres, en això? Pues mira, viendo el calor que estaba haciendo y al no tener nosotros barco, me puse a indagar, a ver alguna actividad así que fuera un poco más refrescante, ¿no? Porque este verano está siendo un poco... Sí, es veritat. Pues nada, vi esto por internet y le comenté a mi amigo Lucas a ver si le apetecía esta actividad y nada, aquí estamos disfrutando de un buen paseo y luego de una buena cena. Mem, Lucas, ¿y vosotros? ¿Quién os demana qualque menú especial o simplemente sopa? No, yo con un poco de carne, así va bien, un poco de pan, perfecto, en el mar, fresquito. No sé si la podem obrir en aquesta... Perquè ara, clar, mos deien que no la podem encendre. Digues, Victòria, dime. No la podem encendre. A veure, ho veurem, però... Què fa aquesta lota en 2 mòbils? No li basta un? No, aquesta lota mos retrata en el mòbil de la Laura per tenir-mos ben retratades i en el seu. Clar, si s'ha de tenir tot ben retratat. Aquesta parella no són retratadores, n'altre. I tant que sí... Només faltaria... Bueno, mem, Laura, podem obrir... No podem destapar. Podem obrir això i perquè vagin... A veure, acabem d'empezar. Perquè vagin més a manco. És a dir, és una barbacoa de tota la vida. Ui, ui, ara ja s'han repartit perquè ja l'hem encesa. Ah, ja s'ha encesa. No se pot encendre just de vora la costa. S'ha d'encendre al mig de la mà, que és aquí on som ara. I una altra cosa que m'ha de dir. Això de venir gat, que no, que això no és cap festa d'aquesta, no, Bàrbara? Això de? De venir... Begut. No, això no. No. No, perquè... A veure, aquí, al tenir un motor a bordo, pues claro, hay que tener... S'ha d'anar en coneixement. Una mentalitat de que, claro, hay que venir bien. És per passar-ho bé. I, claro, por supuesto, nosotros aquí tenemos cerveza... En coneixement, exacte. Sí, tenemos cerveza y vino a bordo, y se puede beber, pero sin emborracharse. Bona idea, i Victòria, t'aquia, faig una reserva, trobes? Jo crec que estarem hormonada aquí de dintre tot l'equip. Què trobes? Que hem de venir tots l'equip de connexió directa a fer una barbecue. Sí, soparem, farem una volteta i riurem pels colzes, que és el que dèiem. Així que jo, de moment, perquè jo per mi que això se remena molt. No se remena, de veres que no se remena. Punto-ho de sensació, però de veres que no se remena. Així que, lotats, bon cap de setmana, i aquí que ets jo, amb aquesta gentata, sopar i una volta. Mira, la mar de bé te deixam, eh? Fantàstica. Moltes gràcies, Àngela, i bon cap de setmana. Que ho passis molt bé.